El primer testimoni del fiscal. Endavant. La secretària li prendrà jurament. Senyor Brossa. Cap aquí, cap aquí. Alci la mà dreta. Mà dreta? Sí. Prometi la veritat, tota la veritat i res més que la veritat? Home, que sí. Jo sempre ho dic, la veritat. Molt bé. Aquí. Segui, sisplau, senyor Brossa. Senyor Delgado, pot començar el seu interrogatori. Senyor Brossa, vostè és una persona sàvia, perdoni que li digui, i permeti-m'ho. M'agradaria que donés un punt de vista general sobre el tema. Jo sé que vostè l'ha pensat. I, a més, em sembla interessant, perquè vostè és una persona realment inèdita amb aquesta polèmica. Sí, sí. Per favor, digui'm el que cregui del tema. A mi, en principi, no m'agraden. Trobo que és una cosa d'una altra època. És com si ara matessin cristians o la Inquisició cremés heretges. Una cosa que ja ha passat. Les tradicions valen en quan són vàlides. Hi ha moment que la tradició, si no és vàlida, pel fet de ser tradició, no val. Jo el que podria dir és que no he vist mai cap corrida de toros, perquè no m'agrada. L'he vist amb el cinema. I com a espectacle, a mi no em diu res. Veig una desigualtat tremenda amb un senyor que és un fatxenda, un cruel fatxenda, que a més s'exhibeix i fa tota una sèrie d'evolucions perquè la gent l'aplaudeixi davant d'una bèstia que és noble i que l'ataca i que l'altre utilitza aquesta noblesa de la bèstia per lluir-s'hi ell amb una estètica que jo la trobo molt decadent i passada de moda. Sí, per dir-ho amb imatges, ja que sóc un poeta, jo trobo que, naturalment, els animals s'han de matar per menjar. És la llei, no? Si per cas la culpa és de Déu, que ho va fer així. Però aquesta llei està així. Jo trobo que una corrida de toros, pel que jo he vist, ja dic, no n'he vist mai cap al natural, perquè no m'interessa absolutament, trobo que és com si amb un escorxador, oi? Doncs el matador matés els animals, però a més fos un marieta. I anés evolucionant amb un tutú, i anés ballant, no? I anés matant l'animal. Per tant, l'animal s'ha de matar i no fer espectacle, d'aquesta manera, que a més és comercial i que és una cosa denigrant. Vaja, em sembla que estimula els sentits salvatges de l'home que més aviat s'han de reprimir, no? Més o menys, oi? Digui'm una cosa, a cas podríem negar una evidència que cal remarcar ara? La de que la festa dels toros, en certa mesura... Jo no dic que sigui una festa, jo em sembla que pel toro és un festa fotre. Oi? Està bé, diguem-ho d'una manera convencional. Sí. L'espectacle taurí no és pas tan diferent d'alguns espectacles que el món modern s'ha ofert d'una forma presumptament més civilitzadora? No creu que aquesta estètica de la mort, de la violència i de la sang està incerta dintre de tota la nostra cultura i que els toros, encara que siguin decadència, no és més que una expressió d'aquesta violència com a espectacle? I estic pensant en les pel·lícules de Rambo. Jo... Sí, sí. Què en pensa d'això? Però això em fa l'efecte que aquestes tendències, oi, que efectivament són en el fons de l'home, es manipulen. Oi? Llavors hi ha uns senyors que guanyen diners i que no guanyen diners per cap ètica, sinó que guanyen diners per guanyar diners. I entre ells, els toros i aquestes pel·lícules, com ha mencionat vostè, de Rambo, són pel·lícules comercials que especulen amb aquesta cosa sense cap ètica. És allò d'embolicar la troca, oi? Jo em sembla que els toros emboliquen la troca i que em sembla que, ja et dic, que és una cosa fora d'una època, és una altra època, i que jo, particularment, no hi veig cap part. Veig una desigualtat amb un toro que lluita realment, visceralment, i l'altre que sigui un marieta que s'hi llueix. Oi? Molt bé, és el torn del defensor. Un moment, senyor Brossa, si no li importa, el defensor sembla que li vol fer alguna pregunta, també. Sí, senyor Brossa. Però no em convencerà, eh? No, si jo el que vull és parlar de poesia amb vostè. Ah. Per què no m'explica de quina forma s'inspira vostè a l'hora de fer els seus poemes? No té res a veure amb els toros. No, si no vull parlar de toros amb vostè, vull parlar de poesia. Digui. Expliqui'm com s'inspira, de quina manera treballa la seva poesia. Però de moltes maneres. Hi ha vegades que m'inspira una cosa anant pel carrer, una altra vegada un somni que has tingut, una altra vegada una intuïció, oi? Un somni, una intuïció, alguna cosa que coneix anant Depèn. Pel carrer... Depèn de l'estat d'ànim, això. En la poesia rasa, en el Saltamartí, podem veure moltes d'aquestes coses reflectides. Vostè pensa que el poeta ha d'escriure d'oïdo, per dir-ho d'alguna manera, o ha de conèixer profundament els temes als quals dedica la seva atenció? Jo crec que el poeta té un subsol, oi? Que és el seu subconscient, per dir-ho d'una manera, i, esclar, hi ha coses que li provoquen una reacció en el subconscient i coses que no li provoquen. Per això és poeta, perquè el que veu el poeta en un carrer ho veu tothom. Però, en canvi, en aquelles persones que no estan dotades d'aquesta antena, no en participen, oi? Aquest és el dot del poeta. Senyor Brossa, quina és la missió que compleix a la societat un poeta? Jo crec
que en aquesta societat... Seria protesto. Bé, un momentet, crec que tots adivinem on vol anar a parar el senyor Fernández Déu. Tots no, senyoria, jo no. Doncs ara ho veurem de seguida. Senyor president... Volia que accelerés una mica l'interrogatori. Sí, no crec... No crec que aquesta defensa hagi de donar cap mena d'explicació al Ministeri Públic respecte del sistema que utilitza per fer el seu interrogatori. Però m'agradaria que algú rebutgés almenys la meva protesta. Em deixes si és que és acabar. Queda rebutjada. Senyor Brossa, jo estava esperant que vostè acabés. Sí, sí, Anna, sí. Espera, que veiem on vol anar a parar el senyor defensor. Senyor Brossa, gràcies. Continuï. Continuo el defensor o continuo... No, continuï vostè, senyor Brossa. L'estàvem escoltant amb molt interès. Jo crec que en aquesta societat tan mercantilitzada, tan mitjà dels mitjans de comunicació, que hi ha vegades que els mitjans de comunicació no van a una ètica, sinó que van a guanyar diners, oi? Això és evident. Jo crec que el poeta, la missió del poeta, és defensar l'identitat de l'home. L'home és l'home. I llavors, doncs, totes les coses que se li enganxen, el poeta em sembla que ha de donar testimoni de que l'home no és això. Ha de defensar la integritat de l'home. I si un senyor li posen un anunci perquè compri un producte i a ell no li agrada, no l'ha de comprar. No l'ha de comprar per satisfer quatre senyors que fan diners. Aquesta és la missió del poeta. Senyor Brossa, quantes vegades ha anat a una cursa de braus en la seva vida? Mai, ni aniré mai. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Brossa. Però l'he vist en cinema, eh? Que hi ha vegades que amb el cinema és molt més plàstic, és a dir, arriba més a fons que veure la corrida. Moltes gràcies, senyor Brossa. Moltes gràcies, senyor Brossa, per la seva col·laboració. Molt agraït. Molt bé. Senyor fiscal, senyor defensor, perdó, ens vol presentar el...